Bon dia, són les 8 del matí. Tot seguit, l'espai musical. Marxo. Tenim una reunió. Ens veiem al vespre. Puntualitat britànica. Avui t'has superat. Perdoneu, ja heu començat? Sí, ja ho hem decidit tot. No, acabem d'arribar, tranquil·la. Respira. Mira que he sortit amb temps, Però definitivament vindré amb bici, segur que arribo abans. Posa una mica d'aigua. Té, beu, recupera forces. Ens espera una reunió llarga. Gràcies. Adéu. Està molt comú de la bateria. Ei, què fas? Com que què faig? Res. I què en faràs d'aquesta ampolla? Que no la podem llançar. No, a la paperera no. D'aquesta manera no es podrà reciclar. I una ampolla de plàstic pot tardar entre 10 i 30 anys a descompondre's en un abocador. Mireu, veieu aquest símbol? Mira que ve avui classe didàctica i reunió de treball. 2 al preu d'un. Mireu. Aquest símbol, el punt verd, ens indica que l'ampolla s'ha de retornar al seu propietari, és a dir, a l'envasador, a través del contenidor groc del carrer. L'Ajuntament recull els envasos d'aquest contenidor i els porta a la planta de triatge, on se separen per tipus de materials. Quan s'ha fet la tria, cada tipus de plàstic es premsa i es lliura a una empresa recicladora. Aquestes plantes s'encarreguen de transformar el plàstic en nova matèria primera que s'utilitzarà per a produir nous productes. Molt bé, tu. Que interessant. Sí que en donarà de voltes aquesta ampolla. Ara ja heu vist com n'és d'important dipositar els envasos allà on toca. Sí, tens raó, però ara el que et toca és començar la reunió. Som-hi? Un moment. Quan marxi, la posaré en un contenidor groc. I a la propera reunió tindrem papereres separades. Fantàstic. Primer punt del dia. Mira què tinc per tu. Ara sí, ja podem començar. Molt bé, però abans de començar, a qui li tocava portar els cafès avui? Qui és el que ha arribat l'últim?